Tots preparats davant la línia de sortida i comença la cursa popular, una activitat que s'havia celebrat durant molts anys de festa major i que en aquesta edició es recupera en un circuit de 4 quilòmetres. El vocal d'esports de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Xavi Gavaldà, després de la cursa s'ha mostrat satisfet que aquesta activitat torni a formar part de la festa major. Amb l'èxit de les 5 milles femenines, doncs hem volgut fer alguna cosa més familiar, mixta, i la veritat és que hi ha hagut molt bona resposta i estem satisfets, molt satisfets. L'atletisme no ha estat, però, l'únic esport protagonista del dia. Durant tota la jornada hi ha hagut també el primer torneig de vòlei platja que s'ha celebrat al Club de Tenis de Valldoreix. I un altre dels clàssics de la festa major, la trobada castellera, que aquest any ha canviat la ubicació i s'ha celebrat a la plaça de l'estació. Han participat els castellers de Sant Cugat, la colla d'Esplugues i els moixiganguers d'Igualada, unes actuacions que s'han viscut, com sempre, amb emoció per part del públic. Com cada diumenge de festa major, a 1:15 s'ha celebrat la missa major a la parròquia de Sant Cebrià, on ha participat també la Coral Harmonia de Valldoreix. I després, concurs de paelles al Ferran i Clua. En aquest cas, els guanyadors han estat els Marxosos del Vallès. I per tancar el dia, de nou, teatre amb el Diri de la Costa de Joaquim Muntanyola a càrrec, com no podia ser d'una altra manera, del grup de teatre Espiral. La festa major, però, no acaba aquí. Durant tota la setmana continuen les activitats. Per exemple, amb campionats d'escac o petanca, el recital líric de Patrícia Cendra o el curs d'història de Valldoreix, que durant tota la setmana permetrà conèixer des d'una perspectiva diferent racons o històries d'aquest poble.